Amb la incorporació del personal de banca cívica, una part de la plantilla de la Caixa es veurà afectada en alguns aspectes que cal regular en un nou acord laboral i així ho vam exposar en la reunió amb Recursos Humans del dilluns passat 2 de juliol. Els principals aspectes a regular són com quedarà el personal Caixa que passarà a exercir càrrecs en oficines de banca cívica. Si ja es té càrrecs, se'ls mantindrien els plusos i les despeses de representació que ja cobraven. I si encara no està el càrrec, se'ls abonarà una compensació anual. Està previst que unes 900 persones vagin en comissió de servei temporal a oficines de banca cívica per un període màxim de 3 mesos i poden estar assignades en un centre determinat o donar cobertura a tota una zona. Se'ls aplicarà, en tot cas, les condicions recollides en el conveni col·lectiu. Les persones que passin a prestar els seus serveis en centres de banca cívica amb horaris especials tindran unes condicions econòmiques equivalents al personal de banca cívica que ja està en aquests centres i, a més, la seva adscripció serà totalment voluntària. Amb la incorporació d'unes 500 persones procedents de banca cívica al programa Gestor de Clients 2, cal establir també noves garanties en el nombre de places. A més, la direcció ha de comprometre's a complir-les. Des de comissions vam requerir a la direcció la signatura de l'acord com més aviat millor. Les vacances són un dels moments més esperats de l'any i en els temps que corren més encara. A una plantilla a la vora d'un atac de nervis que pateix les tensions provinents de la clientela a les que s'afegeixen les pressions de dalt amb objectius indiscriminats i escàs suport, una de les poques vàlvules d'escapament que li queda són les vacances. Tot empleat i empleada té dret a gaudir dels seus dies de vacances sense que això li produeixi estrès, tensió, malestar o sentiment de culpa. Perquè això no succeeixi, és important que les oficines estiguin ben dotades de personal abans i durant les vacances. Ja que la plantilla compleix amb dedicació i entrega tots els reptes proposats per la direcció, ara toca que la direcció compleixi les seves obligacions i garanteixi una bona cobertura en oficines, perquè els empleats i empleades ens mereixem unes vacances de somni i no que l'estar de vacances ens tregui la son.